Us vull recomanar Dune. Dune em va impressionar moltíssim quan el vaig llegir. Ja fa ben bé 20 anys. Què trobarem a Dune? A Dune hi trobarem una space opera que des del meu punt de vista és la mare de gairebé totes les space opera. Trobarem un arc temporal que abasta milions d'anys. Frank Herbert va jugar amb el que és l'evolució de les societats, va jugar amb problemes familiars, i trobem uns personatges brutals que se't mengen, i trobem tota una sèrie d'evolució de la humanitat que conquereix l'espai però a partir de potencialitats pròpies, sense un excés de tecnologia, la justa, i sense tecnologia aconsegueix fer que la gent viatgi a través de distàncies incommensurables. En resum, Dune és un prodigi d'imaginació que directament et desborda, se't menja i et passa per sobre.